que ha sigut tot un encert formar part d'aquest procés de transformació digital que ens oferia M4Social i sobretot amb la col·laboració d'enginyers voluntaris. Encoratgem a totes les entitats que vulguin transformar-se i inserir eines digitals en les seves activitats diàries perquè realment val la pena. I no només ens hem quedat aquí, sinó que hem anat més enllà. Això ens ha servit per revisar processos, models actuals de l'entitat, ara que ja fem 25 anys i calia una renovació, una reflexió per tal de ser més òptims, més àgils amb la gestió, per tal d'optimitzar també tots els recursos interns que tenim per seguir donant servei útil a totes aquelles entitats a les que atenem i aquells col·lectius que formen part de les entitats.